falten totes. La Coordinadora Feminista de València manifesta la seva condemna pels assassinats masclistes que eleva a 876 dones assassinades entre 2004 i 2015. A l'any 2015, 69 dones, 8 xiquetes i xiquets, un home i 9 assassinades en investigació. 14 d'aquestes dones, una xiqueta i 2 xiquets, al País Valencià. A l'any 2016, que acaba de començar, han estat assassinades 3 dones i una xiqueta, i 2 assassinades estan en investigació. Una dona i la xiqueta assassinades al País Valencià. Continuem cridant que aquestes dades són insuportables. La violència contra les dones és la primera causa de mort prematura d'aquestes, però són més dones assassinades que les que entren en les estadístiques. Altres quedaren amb greus discapacitats fruit de les brutals agressions que han patit. Parlem de 876 feminicidis des de l'entrada en vigor de la Llei Integral contra la Violència de Gènere a l'Estat espanyol. Aquesta greu violació dels drets humans és intolerable en qualsevol societat. Seguim denunciant la falta d'interès de l'anterior govern de l'Estat, on l'única prevenció ha sigut una campanya que anima les dones a denunciar, que es diu que hi ha eixida i després les abandona a la seva sort, sense protecció, sense recursos, sense vida. Cridem també als ajuntaments i governs autonòmics que és l'hora de tenir com a prioritat el compliment de les mesures per combatre aquest feminicidi i al País Valencià el compliment del compromís contra la violència cap a les dones que van signar els partits polítics el passat 2 de maig. Des de la Coordinadora Feminista de València responsabilitzem directament als governs locals, autonòmics i de l'Estat perquè les retallades han sigut i són causa directa d'aquests assassinats. Exigim als governs locals i autonòmics el compliment de les lleis per fer efectiu i real el dret de les dones a viure sense violència. Continuem esperant que aquestes dades insuportables es mereixen un lloc destacat en les notícies i mitjans de comunicació. Una societat que permet que ens assassinen pel fet de ser dones és una societat dolenta. Per això, la coordinadora recorda la importància de mostrar públicament el rebuig per aquest terrorisme masclista i exigir als governs l'implicació que cal per erradicar-ho. El 7 de novembre, en la manifestació estatal contra les violències masclistes, el moviment feminista de l'Estat espanyol vàrem omplir Madrid amb un crit a tota la ciutadania i les institucions. El 25 de novembre a València, el moviment feminista es manifestarem de nou encapçalades per les dones supervivents d'aquesta violència. No hi ha temps, no hi ha excuses, ja, la lluita continua. Tots els primers dimecres de mes, a les 8 de la vesprada, a l'Ajuntament de València rendim homenatge a totes les víctimes i ens concentrem enfront de la violència contra les dones. Ni una dona menys. Terrorisme masclista, qüestió d'estat. Ens volem vives i lliures.